que invento l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. I que ens perdoni el cas, senyor López Picó, es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment pesant-te en el muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge. Tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia València.